no tenia intenció d'escriure'l. Va ser l'editor que va dir, home, ara que venen els 25 anys, la commemoració dels 25 anys dels Jocs Olímpics, doncs podríem fer alguna cosa al Dream Team. I aleshores un col·lega meu, el Manel Moreno, i jo vam dir, home, podríem fer-ho plegats, perquè ell dominava més l'aspecte dels jocs des de Barcelona i jo dominava molt més l'aspecte dels jugadors de l'NBA que a tots els havia entrevistat. I aleshores vam fer un llibre diferent, perquè s'han escrit molts llibres sobre el Dream Team de bàsquet, l'equip americà de bàsquet, però tots des del vessant americà, cap ni un des del nostre vessant, del que vam viure aquí, del que va ser allò. I aleshores vam considerar que aquesta seria una bona ocasió. Jo crec que el llibre és molt diferent a tots els que s'ha escrit i a més aporta dades que no eren conegudes. Moltes batalletes, és veritat, moltes històries divertides, però jo crec moltíssimes coses, a part de rigor. És un llibre que agradarà als que els agrada el bàsquet, però jo crec que també als que els agrada llegir, simplement llegir. Jo crec que té coses que són molt interessants. El Dream Team va ser l'equip americà de bàsquet dels Estats Units que va venir a competir aquí a Barcelona. Per primera vegada venien professionals NBA i va ser un esclat impressionant. Jo crec que jo que viatjo, quan vaig pels Estats Units, la gent se'n recorda molt dels Jocs de Barcelona. Se'n recorden de dues coses, de l'arquer, de la cerimònia inaugural i del Dream Team. I després, és veritat, els que hi van ser de l'atmosfera que es va crear a Barcelona. Els Jocs de Barcelona han estat els millors de la història. I crec que ho puc dir des del punt de vista de l'experiència d'haver-ne viscut molts. I part d'aquest èxit tan gran és del Dream Team, de l'equip de bàsquet americà, que va ser impressionant. El bàsquet va significar moltíssim perquè és un equip insuperable, jo crec que no hi haurà cap altre, i aleshores va significar que el bàsquetbol va entrar a moltíssimes cases i ja no ha sortit. I jo crec que gràcies al Dream Team es va popularitzar d'una manera enorme, extraordinària. A Corea, l'any 1988, va ser l'última vegada que van anar universitaris. Els americans no portaven els professionals dels Jocs Olímpics. Pensaven que amb universitaris en tenien prou i van patir una derrota molt severa. I aleshores va ser quan el comissionat de l'NBA, és a dir, el màxim mandatari, que es deia David Stern, juntament amb Joan Antoni Samaranch, van dir això no pot ser. I aleshores es van ajuntar tots dos per dir hem de portar els professionals. Ara bé, amb condicions. Una de les condicions era que l'equip americà no viuria, per exemple, a la Vila Olímpica. Van anar a un hotel a la Rambla, al costat de la Rambla, Pintor Fortuny, i no passarien control de dopatge. Samaranch, amb molt bon criteri, va acceptar, perquè no era un problema de dòping positiu o de dòping negatiu. Aquests anaven tan sobrats, van guanyar tots els partits amb una mitjana de 35 punts de diferència. I aleshores es va arribar a aquesta conclusió, que va ser un èxit enorme. Sí que et puc explicar, com a dada curiosa, que jo vaig anar a l'Arxiu Municipal de Barcelona, on es conserva tot l'arxiu del COP. És curiós que a l'arxiu del COP, ara l'Arxiu Municipal de Barcelona, no hi ha ni una línia sobre el Dream Team, ni una, tret de les fitxes tècniques dels partits. Borges va escriure que el futur no existeix. És veritat, el futur no existeix. Tu i jo no sabem què farem d'aquí 5 minuts. Podem intuir, però poden passar coses diverses, pot passar de tot. Però jo et puc dir que no hi ha hagut un altre Dream Team, hi ha hagut equips sensacionals dels Estats Units, amb jugadors extraordinaris, ni en tornaré a haver-hi cap més. Perquè ja no és només el joc en si, que ja de per ser eren els millors, sinó tota, insisteixo, l'atmosfera que va irradiar aquell equip absolutament mític. Aquí estem patint coses diverses, que els bons jugadors se'n van tots a l'NBA, precisament, no? I això fa que això sigui complicat, esclar. Aleshores l'ACB ha baixat moltíssim i l'Eurolliga sí que ara mateix està constituïda com una lliga molt potent, no? Però diguem-ne que jo crec que tenim un bon bàsquet, però a mi m'agrada més fixar-me en el bàsquet, per exemple, de formació que es fa a Catalunya, que és brutal. I veure que encara tenim una llavor extraordinària de nois i de noies, perquè les noies a Catalunya juguen un bàsquet de molt alta qualitat. A nivell d'aficionats, home, és evident que ha baixat, per aquest tema que et deia de l'ACB. No ens ha ajudat que el Barça fa figa des de fa 2 anys de manera extraordinària amb l'Eurolliga, i això no ens ha ajudat gens. Tampoc ens ha ajudat que el joventut hagi perdut prestància. Jo recordo haver anat a Badalona on no hi cabia ni una goma, i que el Manresa estigui segona. Diguem-ne que a nivell d'èlite
hem perdut, és evident, però bé, si la formació funciona, això es pot recuperar. M'agradaria comentar una cosa que em va dir la Immaculada Amat, que em va deixar molt sorprès. Amb la recepció que vam fer aquí a Sant Cugat, que ella sempre ve, jo estic molt agraït, us estic molt agraït, doncs vam portar l'Audi Norris, un jugador de bàsquet extraordinari, que encara ara forma part d'aquest mite, d'aquesta atmosfera, encara ara no pot donar dues passes pel carrer sense que l'aturi tothom, no? Gent que fins i tot no l'ha vist jugar. Doncs jo vaig explicar una anècdota, que és rigorosament certa, que un dia el vaig anar a veure a casa seva a Sant Just. I aleshores vaig estar parlant amb ell, jo tenia amistat amb ell, amb la dona. Un cop acabada la presentació, la Imma Amat, i em diu: aquella casa on tu vas ser, li vam llogar nosaltres. Era nostra. És a dir que, fixa't a vegades les voltes que dona la vida tan estranyes, no? Que d'això, t'estic parlant de finals dels anys 80, tants anys més tard, doncs, la Imma Amat li podria dir a l'Audi: Audi, la casa te la vaig llogar jo, no? Va, voltes que dona la vida.